El Centre Cívic de Santa Pau ha acollit el càsting de figurants per a la pel·lícula El Pregón, dirigida per Dani de la Orden. En el procés de selecció que va començar divendres, es buscaven uns 600 adults i 50 nens de 8 a 12 anys. Perquè volia provar coses noves i també vull mirar aviam si sé actuar. El càsting també demanava un perfil més concret, joves de 8 a 16 anys amb experiència dins una coral infantil. Bueno, el meu germà i jo aquest any entro en un cor de teatre de Banyoles per gent jove i allà van anunciar que hi havia això i qui li interessés que podia anar-hi uns dies i unes hores i llavors pues, ens va interessar i ara vindrà el meu germà també a fer la prova. Que, bueno, jo ja havia, havia sigut figurant als Nens Salvatges, una altra pel·lícula, i em va encantar l'experiència. I ara, com era una pel·lícula de l'Andreu Buenafuente, pues, m'ha cridat l'atenció i m'ha semblat molt interessant participar-hi. Pel que fa als adults, podien presentar-se persones d'entre 35 i 85 anys. La Montse, que està jubilada, ha vingut de l'Alt Empordà per provar sort. Se m'ha del carro perquè és una cosa que sí, que fa il·lusió. És una cosa que fa il·lusió. Havia sentit algunes propagandes sobre això, però mai havia sigut a temps, o bé el fet de treballar no podia anar-hi perquè, esclar, tenia obligacions. Però ara, com que ja no treballo, doncs això tinc temps i és una cosa que em fa gràcia. Tots ells interpretaran els habitants de Proberzo, el poble de ficció on els protagonistes, dos germans en amistats a qui donaran vida Berto Romero i Andreu Buenafuente, hauran de fer el pregó de festa major. Ara caldrà confiar en la sort i esperar estar entre els seleccionats per participar en el rodatge que tindrà lloc a Santa Pau entre l'1 i el 25 de setembre.